la cuina i el territori té una necessitat, per tant, necessitat, realitat, una realitat i un futur. Per tant, la meva ponència, el temps que dedicaré, parlar d'un territori amb una necessitat, una realitat i un futur en aquest marc. En termes de l'Ebre, és una economia necessitada. I el que us vull transmetre al final és que la cuina barra sector de la restauració i els demés poden jugar un paper clau en aquest territori. L'Ebre és l'àmbit territorial de Catalunya que té el PIB per càpita més petit. No només és un territori amb un nivell més petit, sinó que és un territori que s'està despoblant. Ha perdut 13.000 habitants en tan sols 6 anys. És una caiguda de la població d'un 7%. Si això no és necessitat de trobar nínxols de mercat i sectors productius en els quals l'Ebre pugui jugar, doncs no sé quin altre àmbit territorial pot dir exactament el mateix amb la mateixa intensitat. Ha hagut una evolució molt clara en els cotitzants els darrers anys, per tant, que han permès que guanyi pes el sector en el territori. El sector de la cuina barra restauració és a nivell directe el 2,1% de l'ocupació a Catalunya. Això és molt, és poc, bonament és poc. Bonament és poc perquè el pes de la població és del 2,3%, i si estem dient, i alguns de vosaltres sabreu, la potència dels recursos de l'Ebre a nivell gastronòmic, probablement haurien de tenir un pes superior al 2,3%. Per tant, tenim marge. Per tant, tenim marge per créixer en aquest sector al territori. Us vull dir també que el sector de la gastronomia i la cuina és important a l'Ebre o a totes les economies, no només pel fet directe, sinó perquè és un nodus sistèmic amb d'altres sectors productius. Aquí teniu amb el formatge les altres dimensions indirectes que estan relacionades amb el sector de restauració i que incrementarien la seva importància. Una, el sector agrari i agroalimentari, el que es diuen efectes backward. En el cas de l'Ebre, el sector primari és el 5,7%, també superior al català. Per tant, aquesta banda del paper de sistema de l'Ebre és prou important. Això, òbviament, a les comarques ebrenques és el mateix. El sector de la restauració també té efectes al davant, com també els té, òbviament, a la resta de regions i a Catalunya, com és bàsicament el turisme. Què és el que passa a l'Ebre? Doncs el que passa a l'Ebre en relació amb d'altres territoris és que el paper probablement de la gastronomia és superior en el producte i és superior en el relat. En d'altres zones potser tingui un caràcter més complementari, però aquí la gastronomia té un caràcter central en la dinàmica de creació de producte i de relat. Els turistes a l'Ebre cada cop valoren molt més la gastronomia i si el 2016 el 22% deien que feien activitats de gastronomia, ara ja són el 63%. Per tant, efectes endarrere, efectes cap endavant i després l'efecte sobre el posicionament de marca. Hi ha productes de qualitat, de primer nivell, més de 50 productes certificats per la qualitat, plats prou coneguts i jornades gastronòmiques prou estructurades a l'Ebre i entre les quals m'agradaria destacar la de la Garera perquè aglutina a tot el territori. Bé, l'anàlisi estratègica feta en consistència amb la dinàmica del Congrés, que ha estat resposta per bastants, més de 25 agents entre productors, agricultors i empreses, ens diuen les fortaleses que té el territori, les debilitats i algunes propostes clau. Les fortaleses és, òbviament, la potencialitat que té aquest territori partint d'uns nivells tan baixos, el lligam clar de la cuina i el paisatge en aquest territori, en gran mesura estructurat a través de l'etiqueta de reserva de la biosfera, que la té Terres de l'Ebre, que pràcticament aglutina tot el territori, l'enorme diversitat de productes, la seva qualitat, la identitat territorial, restaurants en qualitat elevada, i no només estrelles Michelin, que en tot cas per un territori tan petit en té 3, les destinacions turístiques i productes que existeixen i la localització geogràfica. En quant a les debilitats, algunes són bastant endèmiques i estructurals amb tota pregunta que se'ls fa als agents sectorials, poques infraestructures, mancança de treball en equip, deficiències de l'administració, altres més concretes i més detallades i més relacionades amb el Congrés, com la insuficiència de la formació bàsica en cuina,
altres relacionades amb el propi desenvolupament del turisme a l'Ebre, que hauria de ser un dels grans demandants del sector, que tenen a veure amb dades d'insuficiència de viatgers, pernoctacions, poca estada, despesa que cau i els mercats, i sobretot la seva principal queixa és l'absència d'un programa de venda clar del territori ben estructurat a través d'un bon màrqueting i promoció territorial. Les propostes per dinamitzar i centrar clarament aquest sector al territori i també a Catalunya estan posades aquí, bàsicament tenen a veure amb dinàmiques de treball conjunt, tenen a veure amb millorar la venda i el posicionament del territori, tenen a veure amb una oferta d'allotjament territorial i tenen a veure amb un relat que ja està prou assentat i que podríem definir amb aquests 4 paràmetres: autenticitat, relax, cuina i paisatge. Per tant, a mode de resum, perquè no tinc gaire més temps, la cuina és un element central pel desenvolupament d'aquest territori del posicionament exterior i no sé si hi ha territoris amb aquesta, diguem-ne, categorització. Té un enorme potencial de desenvolupament, mancaria una consciència de la seva importància central i, en tot cas, el que més necessita l'Ebre és transmetre la seva qualitat i potència a la resta de Catalunya i, sobretot, al món, doncs ens visiten, no arriben als 25% del mercat, és internacional. Molt bé, doncs ja està.